Hola, artesanos. Estem així a la casa de Pepe Belda, un artesano de Moixent, de València, i veure quin testimoni mos fa. Pepe, a veure, què és per vostè l'espart? Esparta, mira, des de que m'ha jubilat, m'ha dedicat a això perquè un entreteniment molt bo, i m'entretinc així i faig alguna cosa per distraure'm algunes coses me les compren, però poc. Sí, molt bé, molt bé. Sí. Passem-me el temps així. I, bueno, i quina importància té per a vostè l'espart? Importància, però sí. Sí, té molta perquè Sí. m'agrada l'espart. Sí, no? I durant tota la història pues, ha tingut molta influència i en tot i tot això. I després, quines tècniques utilitza vostè en l'espart? Quina què? Tècniques. Tècniques. Què és el que més utilitza i també objectes que fa? La plecta esta és de 23 malles. Sí. De 23 malles és molt ampleta. Sí. És prou bé. Sí. Sí. I veig que té cabassets i de tot, per així. Ara, hi haurà de diversos calibres, no?, de pleites. Des de 7, Sí. 9, 11, fins a 23, 25 també, però esta, la 25 que no puc més ampla, per estos que estic fent, Sí. i la faig de 23. Ah, molt bé, molt bé. Sí. Així anar un poquet estreta i me ve justeta. Sí. I, bueno, i quina és la seva experiència en l'artesania de l'espart? Ja fa molt de temps que ne fa. Jo, quan me vaig jubilar, tenia 63 anys, vaig agarrar 2 anys de paro, Sí. i així vam fer bando en el poble, Sí. que hi havia un home que ensenyava, i me vaig apuntar. Sí. Me vaig apuntar, un home, el tio Agostino, li diuen, ja ha faltat, Sí. prou major, i anem 2 dies a la setmana per l'esprà. Sí. Anem un rato allí, anem a la Casa de la Cultura, t'ensenyàvem allí. I mira, si vam apuntar, crec que van ser almenys 10, un més ha quedat que jo. Ja. I no n'hi ha ningú que vagi ara ni seguisca ningú. No n'hi ha. No, no hi ha ningú. Què queda vostè soles? El cursillo s'ha acabat. Sí. I jo vaig anar a parlar a l'Ajuntament per veure si, en l'alcalde, a veure si feien un cursillo per ensenyar jo, Sí. però per ara no. Ja. Per ara no, no m'han dit res. Ja, pues n'hi haurà que incentivar i fer algo. Haurà que tornar a recordar-ho. Ah, claro, perquè això n'hi ha que no deixar-ho perdre. Perquè no se perga. Claro. I també va dir vostè que també ahir en la Bastida també fa un munt una pareta i tot això, no? La Bastida. Sí, ho fan el dia de les festes de si fan una Dia de pareta. portes obertes. Sí. La Bastida, però anem allí per una paradeta, però ara l'any passat ja no vam anar. Ja, claro, Per això de la culpa del pandèmia. virus este. Ja. Molt bé. Sí. Mira. Pues ve que té moltes coses així d'espart. I, bueno, i per acabar, com aconsellaria les persones joves Ai. perquè això que no s'acabara i que seguiren en la tradició que és ancestral? Hi ha que veure a la gent jove i a veure si se poguera entusiasme un poc això, el que ho agarra, li agrada. Sí. Però n'hi ha qui és un poquet torpe i no li costa molt agarrar, però Però tots aprenen. això tots aprenen, sí. Sí, un costa més que altres, però tots apleguen al Uns cap. aprenen més que altres, però Sí. I això, pues ànims i a seguir endavant. I vostè quants anys té ara? jo tinc ara 77. 77. Ja, Sí.
Encara aquesta jove pot anar fent Veure, coses. el que durem. I sí que obligarà que vingueren a ensenyar-se, sí. Ai, clar, és lo tot, pues. Passàvem l'esprà, Sí, pues. sí. I s'ensenyàvem i xerràvem, a veure, però... Pues ja manejarem algo si fem algo per així. Hem de parlar de l'alcalde altra volta. Sí. Pues molt bé. I moltes gràcies, mestre, per el seu testimoni. Gràcies a vosaltres, que esteu fent... M'agrada molt els reportatges que feu en el mòbil, tot això m'agrada molt. Molt bé. Ale, a seguir endavant. Ja, a veure el que durem. Vale.